Bueno, vostè qui era? Començar. S'està... Per què no puges aquella d'allà i pot enfocar tota la taula i a tu? És igual, va. Tira. Tira. Què? Ara... Va, home, va. Ja t'apuntarà la mama després. Tu no penses. No sé. És que em demana que l'ajudi, no en tinc ni puc entrar a idea. Va, tira, milles. Va, amor. Tanca els ulls i pensa en malgràs. Nit de Nadal. La gent reposa posada al llit. En lloc de gosa moure brugit. D'un ben estable, mal ajustat, la llum aixia. Fuig el diable, la nit és dia. Jesús és nat. La... Pot ser que sigui. Jesús és nat. I la Verge Maria està al seu costat. Què? Hòstia. I la Verge Maria està al seu costat. Jesús és nat. El bou recula poquet a poc. Decanta't mula per fer-li lloc. Oh, meravella, penja una estrella de l'embigat. Les profecies són aquests dies. Jesús és nat. La neu afina, xòrrecs avall. Canta el gall i la gallina. Els àngels broden al cel d'estrelles i els pastors broden amb vestits nous. Els que... Els purificat poc. Els quets, els... Aquests... Les ovelles. No. Que et sàpigues i si no, que no. No sé què de les esquelles. Bon Nadal. Bon Nadal! Bon Nadal! Bon Nadal! Ja està! Molt bé, molt bé, molt bé! Hauríem d'haver practicat una miqueta abans, això, eh? No vols ser! Què és això? La cançó de... Pues faré així. Ningú sap la causa exacta de l'incendi. Santa Claus is coming to town. Santa Claus is coming to town.